Per a mi és molt important que en foros d'aquest tipus compten també en l'experiència que poden aportar empreses privades, en aquest cas, perquè normalment a voltes la comunicació o la col·laboració universitat, administracions i empreses privades no sol haver molts foros o àmbits on ens puguem trobar. I per això considero que és important aquest tipus d'iniciatives. Jo com a empresari, per a mi ha sigut molt útil trobar una ferramenta de treball com és el balanç i la matriu del bé comú, perquè això ha permès que siguem conscients d'on estem i fins on volem o puguem arribar en quant a la consecució d'aquests objectius del bé comú, de la sostenibilitat, d'aplicar valors en el món empresarial i, en definitiva, a col·laborar des de l'empresa també a un món més sostenible i millor.